Hola, sóc Pasqual Alapont i estic encantat de presentar-vos el meu nou llibre, Lluny de Roma, disposat a contestar les vostres preguntes. T'has inspirat amb algú per a fer els diversos personatges? Un escriptor sempre té com un repertori com de personatges o de persones que d'alguna manera formen part del seu univers personal i lògicament t'inspires amb ells, però no et pots circumscriure només a això, perquè un escriptor, en definitiva, ha de treballar sobre molts personatges i, per tant, hi ha com una mena d'artifici també. Imagina't que un escriptor és com un científic en el seu laboratori. Té la seva proveta i en aquesta proveta pot posar, per a conformar el que és un personatge, diferents elements sobre el seu caràcter, sobre la seva forma d'actuar, etc. I llavors aquesta proveta la mescla amb una altra proveta on hi ha un altre personatge. Llavors comencen a passar coses, peripècies, conflictes, etc. Un poc així és com construeix un escriptor un personatge. La infància de Vitalis va ser dura. Ha sigut difícil posar-te la seva pell per a descriure-la? Certament, la infància de Vitalis, un esclau en l'època romana, va ser dura. Però fixa't que Vitalis no era dins de l'escala del que eren els esclaus a Roma, no estava en l'última, diguem, en l'última classe, no? Perquè hi havia xiquets, per exemple, que exercien faenes molt dures, que treballaven a les mines i que en 7 o 8 anys feien un treball absolutament, en fi, que acabava amb les seues vides. Vitalis està educat per a poder en un futur ajudar a l'amo a portar la seva hisenda i, per tant, és un esclau d'alguna manera especial. Però no oblidem que no pot decidir lliurement sobre la seva vida. Ell no ha triat fer això. I, per tant, en aquest sentit, sí que t'has de posar en la pell d'una situació extrema. Fixem-nos també una cosa. Un escriptor, no, per a descriure un esclau, no necessàriament ha de ser un esclau, però d'alguna manera ha de buscar situacions paral·leles bé en la seva vida o en la vida d'altres persones que puguen fer-lo entendre quins són els ressorts emotius que hi ha darrere del personatge. Què és allò que més t'ha costat d'escriure? Què és el que més m'ha costat d'escriure? És clar, tenint en compte que és un llibre amb unes referències històriques molt precises, tenint en compte que m'he hagut de situar en la societat romana en l'any 50, que forma part del que és el primer imperi, amb Claudi, i com era aquella societat. Damunt, en una ciutat com Saguntum, que forma part de la província Tarraconensis i, per tant, en la perifèria d'aquell gran imperi. Has de documentar-te molt sobre com vivia la gent en aquell moment, sobre com era la seva vida, les seves creences, etc. Per exemple, has de saber com era la ciutat de Saguntum. I en l'any 50 has de tenir en compte que en aquell moment s'està possiblement construint el teatre, però l'amfiteatre encara no existeix. Per tant, t'has de poder moure en aquella societat com si fos la de ta casa. I això és el sentit, jo crec que el treball de documentació que ha sigut exhaustiu, jo crec que és el que d'alguna manera costa més, però que també té la seva recompensa. Quina escena és la que més t'agrada? A mi m'agrada molt l'escena en la que Vitalis ocupa el lloc d'Horaci. Coincideix amb tu. A mi també l'escena és una de les escenes crucials de l'obra, no? Quan Vitalis en el teatre ha de substituir a una personalitat com la de l'actor Horaci. I damunt és una escena climàtica. Es junten d'una banda és una escena divertida perquè l'obra que estan representant és Amfitrió de Plaute i és molt divertida, però també és un moment tràgic perquè a Horaci li ha passat una cosa important i ell, Vitalis, s'ha d'enfrontar davant de milers d'espectadors. Per tant, és una escena, jo crec que reuneix moltes característiques per ser una escena climàtica. Però no desvelarem el que passa perquè, en fi, esperem que els lectors tinguin interès en llegir el llibre i puguem disfrutar-la com nosaltres. Com diries que és la vida d'un escriptor? La vida d'un escriptor, té molt de rutina i al mateix temps també té un component aventurer.
Dic que té molt de rutina perquè el treball d'un escriptor ha de ser molt disciplinat, passes moltes hores assegut en una cadira, llegint altres llibres per documentar-te, pensant, tramant estructures, pensant com han de ser els personatges i quins conflictes han de viure. En definitiva, és un treball molt rutinari, que requereix molta disciplina. Però al mateix temps dic que és com una gran aventura, perquè això fa com viatjar a experiències que tu no pots viure habitualment. Imagina't, jo en el juny de Roma m'he traslladat a l'imperi de Claudi i he viscut una aventura extraordinària. No? Això és un tresor per a qualsevol persona. Com et sents quan acabes un llibre? Quan acaba un llibre em sent molt bé, sobretot si el llibre m'agrada. Però d'alguna manera és un moment difícil, no? Perquè estàs com en el buit. És el moment d'acabar un treball que has estat molts mesos, o fins i tot a vegades un any sencer o més, i el moment de pensar en un altre projecte, no? I és un moment d'estar com en el buit. Per a mi és un moment fascinant. Jo recordo, hi ha, per exemple, una anècdota que vaig llegir de l'escriptor Gaston Leroux. Ell cada vegada que acabava un llibre, reunia tota la família, pujaven al primer pis, agafaven la vaixella i la tiraven pel balcó. Imagina tots els plats, els vidres trencats, i fent com una gran festa. I jo ho entenc. Jo no faig el mateix, perquè jo m'estimo molt la meva vaixella, però ho entenc, perquè és d'alguna manera com acabar amb una cosa i començar una cosa nova. És com l'au fènix que ha de renàixer de les seues cendres. No? Un poc és el que jo sent quan acabo un llibre. La satisfacció d'haver acabat una cosa i el desig de tornar a començar.